Avui Canal Terres de l'Ebre des d'Amposta perquè la plaça del Mercat ha fet aquest desplegament que tenim al darrere per acollir un dels primers actes de Com sona l'ESO. En aquest cas ha sigut un acte que ha reunit a 1.500 alumnes de secundària que han ballat al ritme de la mateixa música. Doncs aquest dimecres, així a la plaça d'Amposta, van començar la nostra trobada 2018 amb el Ballem Amposta, que ja és una tradició, és una mica la trobada o el punt de contacte primer dels nostres alumnes del primer dia quan arribem. Hem tingut 1.500 alumnes de 63 centres de Catalunya, el País Valencià i un centre d'Eivissa, també, tots ballant danses folk que hem preparat abans a l'aula. L'arribada va ser al matí, amb el muntatge de totes les tendes de campanya, el poliesportiu d'Amposta, on es queden a dormir els nostres alumnes, l'assaig, I la festa va continuar la nit amb el Com canta l'ESO, amb els alumnes seleccionats de la final. Avui dijous, que és un dia dur de molts assajos i molt de treball perquè tot isca redó. Demà divendres, que serà el gran dia del concert, de l'espectacle final, on ho donarem tot a Max Planck versus Medusa, la batalla final, volum 4.